Bon dia a tothom, benvinguts a Granollers, benvinguts a aquesta edició del MAC 2018. És la 19a edició i procedirem tot seguit a la seva inauguració oficial. Tornem a ser aquí, persistents, que ho som força, a la cita amb l'audiovisual de proximitat català, amb els nostres socis públics i amb els nostres socis privats que ens ajuden a fer-ho possible tot això. Ens acompanyen avui a la taula i també en aquesta sala i també a Firamac i als diferents espais d'aquest mercat audiovisual de Catalunya. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge que no sempre és fàcil. El programa, el catàleg que teniu a les mans, és ple de propostes per oferir-vos durant aquests 2 dies. Amb més de 100 ponents, amb una presència, això sí ho volia destacar, molt important de la ràdio catalana, que tindrà a partir d'ara molta més visibilitat. I amb la millor edició de Firamac dels últims 10 anys, més de 40 empreses presents en aquests 2 dies. Estem molt contents per aquesta presència de les empreses, per aquesta confiança que ens van donant any a any. Gràcies a tots per tornar a ser aquí una vegada més, per acompanyar-nos en aquesta inauguració i també gràcies, no pot faltar, no ho podem estalviar perquè s'ha de ser agraït, gràcies a tot l'equip del MAC encapçalat per Carles Riobó. Heu fet molt bona feina, molta feina, a més, enhorabona. Anem a procedir a la inauguració oficial. Pren la paraula el senyor Francesc Pena, que és el conseller delegat de la xarxa audiovisual local en nom de la Diputació de Barcelona. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. La meva petita intervenció, perquè posteriorment hi ha doctes persones que ens il·lustraran sobre tot plegat. Jo partiré la meva intervenció en 2 llocs. La primera com a pròpia representant de la Diputació de Barcelona per delegació expressa de la presidenta, i aquí sí que he de dir, perquè segur que ella ho diria, que segur que l'any que ve en aquesta taula d'inauguració hi haurà alguna dona, que és l'evolució natural i normal de les coses. Ho dic perquè segur que ella ho diria molt millor que jo, que per això ella és la presidenta i jo no, però segur que aniria per aquí. Sobre les polítiques que fa la Diputació de Barcelona afavorint els mitjans locals. Crec que, i aquí hi ha molts representants dels mitjans locals, estaríem tots bàsicament d'acord que aquests anys de crisi que tot el mitjà audiovisual ha patit, gràcies a les inversions que la Diputació de Barcelona ha fet, i en aquest cas a través de la seva societat, que és la xarxa audiovisual local, han pogut ser suportades amb força tranquil·litat per mitjans locals, tant els mitjans públics com els privats. La Diputació de Barcelona en aquest sentit sempre ha tingut claríssim que els mitjans locals, independentment de la feina que com a mitjà ja desenvolupen, a nivell local han sigut sempre una gran eina d'integració social. El senyor Codina ens explicava ara que aquest any el paper de les ràdios en el MAC és un paper fonamental i precisament les ràdios locals són unes fantàstiques eines d'integració. Per tant, la Diputació de Barcelona, sigui quin sigui el futur de la presidència d'aquesta institució, plenament convençuts que continuarà apostant i continuarà invertint a través de la XAL i a través dels ajuntaments. Dit això, tanco la part de la Diputació de Barcelona. Ara sí que obro una meva personal i en primer lloc sí que crec que m'he de referir, perquè és així de justícia i ho sento molt si algú no li sap bé. El primer, un record per al senyor Antoni Molons, exsecretari de Difusió, cessat injustament per un article de la Constitució espanyola injustament executat, en el qual suposo que avui no ha estat aquí perquè institucionalment no li pertoca aquesta representació, i amb el desig fervent, i així ho trasllado als membres del govern, en què sigui restituït en el seu càrrec o anàleg el més ràpid possible.
Sobre la XAL, per nosaltres, com sempre, el MAC és una gran oportunitat per poder parlar sempre de futur, per obviar paraules com la de crisi. Entenem sempre, hem entès que la crisi sempre és una gestió d'enormes oportunitats i, per tant, en aquest any en el MAC farem exactament el mateix. Parlarem de la internacionalització dels nostres productes. En aquest sentit, a la gent que assistiu a la ponència que hi haurà després, recordeu-vos que hem convidat a una distribuïdora italiana i el que us demano és que tingueu l'open mind suficient per entendre i obrir-vos a el que ella us explicarà. Ella senzillament el que us farà és un repàs del que el mercat internacional està demanant sobre les produccions, que no tingueu por, que al final l'important d'una producció audiovisual és la idea i que aquesta globalització ens permet que qualsevol fet local sigui susceptible de ser globalitzat. Ella us explicarà la seva experiència i, per tant, estiguem amatents, que això crec que és una línia de futur important. També us donarem alguna pinzelada sobre la nova plataforma OTT que tindrem en marxa a l'estiu, deixem-ho així, a l'estiu. Que per nosaltres serà un salt important, un salt qualitatiu, per nosaltres i per tant per als mitjans locals, tant de ràdio com de televisió, serà un salt molt important en la distribució i en el fet d'internacionalitzar els nostres productes i com passa sempre, també us donarem una petita pinzelada de les normes normatives jurídiques que ens afecten, perquè també és pas sine qua non d'aquesta globalització del nostre mercat aplicar stricto sensu aquestes noves normatives, tant la de protecció de dades com la de drets, i aquí a través de la nostra assessoria jurídica tindreu una plena actualització. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Granollers, com sempre no podia ser d'una altra manera, per liderar aquest mercat completament necessari i completament positiu, i al Josep Maria Codina perquè quadrar tot això no és pas fàcil i ho fa amb una diligència extrema. Gràcies. Té la paraula el senyor Roger Lopàger, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Sí, alcalde de Granollers, secretari de Comunicació del Govern de la Generalitat, director general de Difusió, conseller delegat de la xarxa audiovisual local, regidors, regidores, director del MAC, directors i directors de mitjans, amics i amigues. Molt bon dia a tothom. Com a president del CAC és una satisfacció estar un any més en el mercat audiovisual de Catalunya, un mercat que crec que s'ha consolidat com una de les grans cites anuals del sector audiovisual català. Durant aquests 2 dies, Granollers es converteix en la capital audiovisual del nostre país i en bona mesura és gràcies a la perseverança del seu Ajuntament i, si em permet, alcalde, molt particularment de vostè i també del Francesc Codina, que han impulsat el MAC en els bons moments i en els no tan bons. I jo crec que això és un gran encert i, per tant, la meva enhorabona. El MAC és un punt de trobada, s'ha comentat per part del Francesc, un punt de trobada dins en canvi, és una gran notícia aquesta forta presència d'empreses, un lloc on relacionar-se, on conèixer les diferents novetats i iniciatives que s'han emprès en el sector, però també és un lloc on reflexionar i debatre sobre les diverses qüestions d'interès en el propi sector. I aquí tenim un extensíssim programa molt complet, on, com deia el Francesc Pena, es parlarà sobre la internacionalització dels projectes de proximitat, sobre les oportunitats laborals, sobre les fake news, un tema de gran actualitat, de com formar els nois i noies perquè adoptin esperit crític vers els continguts, i no només nois i noies, sinó també els adults, amb una sessió organitzada pel Consell de l'Audiovisual de Catalunya, i com s'ha dit es parlarà molt de ràdio, la ràdio que és un dels instruments de comunicació potents i exitosos a casa nostra. Permeti-me aturar-me 2 minuts, seré molt breu, amb 2 temes que també s'abordaran. Un és el nou marc normatiu, i aquí sí que cal tenir ben present que avui mateix, dia 6 de juny, hi ha l'última reunió
a Brussel·les amb el que es coneix com el Trilo, que és a dir, la reunió entre la Comissió Europea, els representants de la Comissió Europea, els representants del Consell de la Unió Europea i els representants del Parlament Europeu per tancar el que és la nova directiva de serveis audiovisuals. Òbviament no m'extendré amb el que representa la nova directiva, però sí dir tres coses. La primera és que s'amplia l'àmbit subjectiu, per tant s'incorporen les plataformes d'intercanvi de vídeos i també, finalment, les xarxes socials. Crec que aquest és un element rellevant. En segon lloc, l'exigència de que dins el catàleg dels serveis a la demanda hi hagi un 30% d'obra audiovisual europea. Jo crec que això també pot ser bo per les produccions locals. I, en tercer lloc, realment la flexibilització de les exigències, de les restriccions sobre publicitat, la qual cosa també crec que pot repercutir en els mitjans locals. La segona qüestió a la que voldria referir-me és la qüestió del futur del sector audiovisual, amb una sessió que també es faran aquí i que presenta PROA. Nosaltres vam tenir ocasió d'escoltar el president de PROA fa escassament uns dies, el senyor Raimon Masllorenç, sobre les seves propostes de futur pel sector audiovisual. Dos missatges amb això. Per nosaltres, crec pel país, el sector audiovisual és absolutament estratègic, per motius culturals, per motius econòmics, per motius d'un imaginari col·lectiu propi i, a més, crec que el motor del sector audiovisual, com arreu d'Europa, no ens enganyem, ha de seguir sent el servei públic audiovisual. Concretament, els mitjans públics de la Generalitat, concretament la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. I per això és absolutament necessari que comptin amb els pressupostos, amb els recursos necessaris per poder dur a terme aquesta funció. Pel que fa a l'àmbit local, en definitiva, el mercat en el que ens trobem, el mercat de l'audiovisual, està molt centrat en l'àmbit local. Jo crec que és un dels béns preuats que tenim en el nostre sistema de comunicació, apropen la realitat més immediata als ciutadans i fan èmfasis en el que és la seva cohesió social i territorial. A Catalunya, després es parlarà molt de ràdio, tenim 291 ràdios locals, majoria públiques, i tenim en aquests moments 50 programes de televisió local. És un teixit ric, és un teixit jo crec que molt important i que hem de veure com podem incrementar, com podem potenciar. A mi m'agradaria aquí posar de relleu, d'èmfasis, l'esforç, el gran esforç que han fet els mitjans locals per oferir contingut local en situacions de vegades més difícils, sobretot econòmicament més difícils. Continguts de proximitat, que no vol dir, com deia el Francesc Pena, que no es puguin internacionalitzar, tot el contrari. Jo crec que és ben possible a partir de continguts propis, a partir de continguts originals, a partir de continguts locals, fer aquest salt a l'exterior. Però jo crec que la seva distinció són aquests continguts locals. Perquè, d'altra banda, jo crec que el públic demanda també aquests continguts locals, aquestes notícies locals, aquestes notícies de proximitat, en definitiva, demanda i reconèixer, reproduir la seva realitat. Els mitjans locals reforcen la relació amb la ciutadania, amb el seu entorn més immediat, promouen la cultura, estimulen la participació, tant a nivell municipal com a nivell comarcal. I si em permeten, ja avançant en la sessió que organitza el CAC, jo crec que també seria bo aquesta relació entre els mitjans locals i els centres educatius amb la idea de fomentar l'educació en comunicació. I acabo només amb quatre idees extretes del que és l'estudi de comunicació local que hem plantejat i que ha elaborat el propi CAC. Quatre idees que són, la primera, jo crec que realment, i ara que tenim el nou govern, ens hem de plantejar de manera ferma un tema que tenim pendent, que és el nou mapa de la TDT local i, si em permeten, el nou mapa dels serveis audiovisuals locals. Jo crec que en aquests moments és imprescindible, és un mapa de fa molts anys, crec que cal actualitzar-lo. En segon lloc, crec que cal reforçar la col·laboració públic-privat, un instrument que ha donat un gran resultat en l'àmbit local i també en altres sectors. Reforçar el servei XAL, que crec que està fent una gran funció. La XAL oferint una programació complementària de caràcter local i de qualitat i en la qual els diferents prestadors tots hi puguin col·laborar, sent una marca, com ja és una marca de prestigi, que doni paraigües en els diversos mitjans locals. I finalment jo crec que també és obligació nostra
i obligació de tots, compartida, consensuada, revisar aquells compromisos, aquelles exigències que es van establir amb les concessions de caràcter local ja fa molts anys. Cal realment revisar-los, ara amb la nova situació de llicència, per veure si realment són viables, són els compromisos que són exigibles en els anys 2018-2019. Bé, tot això amb la idea de consolidar i enfortir un model de mitjans de proximitat competitius, viable i amb un continguts de qualitat. Jo crec que el MAC contribueix a construir aquest futur important dels mitjans locals. Per tant, llarga vida al MAC. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Lopácher. Té la paraula el senyor Miquel Gamisans, que és secretari de Comunicació del Govern i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Bon dia, conseller delegat Pena, president Lopácher, alcalde Mayoral, bona gent del sector, molt bon dia. Molt content d'estar aquí en aquest precís moment, també perquè segurament serà el meu últim acte en funcions com a secretari de Comunicació del Govern i, per tant, coneixent Granollers des de fa anys, havent estat aquí amb diverses iniciatives que s'han portat a terme, des de la Catosfera fins al MAC, diria jo que m'omple d'orgull i satisfacció, doncs sí, estar aquí a la cloenda, a la inauguració d'aquest últim acte en funcions que tindré. Dit això, és evident que el panorama de les dones precisament ha estat el debat, o un dels debats mainstream, un dels debats generals d'aquest últim any. Precisament per això també estic plenament content i satisfet que la Direcció General de Mitjans, de la qual depèn de la meva secretaria, organitzi una taula rodona com la que veureu d'aquí una estona, precisament en què totes les ponents són dones i sortirà el debat i emergirà el debat que està latent i que és un dèficit evidentment a corregir. Dit això, també espero i estic segur, com deia en Francesc Pena, que el meu company Antoni Molons d'aquesta legislatura, la seva bona feina, la seva bona tasca, estic segur que els responsables aquí per toqui del Departament de Presidència sabran apreciar aquesta bona feina que ha fet i la justa restitució en la mesura que sigui possible. Diem això perquè, home, 19 anys té molt mèrit haver aguantat, i abans ho dèiem abans d'entrar en Codina, si no tingués base el projecte, 19 anys no hi ha res que ho aguanti, res en aquesta vida. I per tant, aquesta actitud d'innovació constant de Granollers, de ciutat també universitària, també que ha buscat diverses iniciatives per aprofitar aquesta proximitat amb la Gran Barcelona, perquè Barcelona és la capital de Catalunya, però Catalunya ha de ser el país de Barcelona, i això s'ha entès perfectament en ubicacions i en indrets i en localitats com Granollers, i això és de celebrar. I la millor mostra és que institucions de distint signe polític sempre ens hem posat d'acord, sempre hem col·laborat, els anteriors governs, l'actual, i estic segur que el que ve, el que comença ara, també seguirà col·laborant amb aquesta iniciativa, perquè al final aquests garatges de la innovació constant, l'actitud, al final ho és tot, o és el 80% de la feina. I aquí en tenim una mostra ben clara. Dèiem això de la descentralització, de la importància, i inclús vosaltres que veniu, moltes i molts de vosaltres de l'àmbit local, el miracle de la ràdio en català, que també, de la ràdio, que torna a ser un dels debats i que és un dels debats d'aquesta jornada del MAC, seria impensable sense la base, sense l'altra base, que és la base que heu posat durant dècades des de les ràdios locals. I per tant és precisament molt important que aquest bon estat de salut i aquest vigor de la ràdio en català no ens relaxem, no ens quedem cofois amb els bons resultats d'audiència, amb que tot va bé, en què la ràdio en català privada és negoci, o s'ha aconseguit fer negoci, doncs no ens conformem, perquè si no el tren de la innovació mai s'hi pot baixar, ha d'haver la innovació constant, perquè si no el tren de la història ens passa per sobre, i precisament per això està molt bé que es parli d'audiències, de noves tendències, de la irrupció de lo digital, que és una gran aliada de la ràdio, sobretot de la ràdio, molt més que d'altres canals, i per tant celebro també especialment que es debati, que es posi sobre la taula i que s'intenti, amb un cartell molt potent en aquesta edició, sobretot, sobre el futur de la ràdio i totes aquestes tendències que l'acompanyen. M'acomiado agraint el tracte rebut sempre des d'aquí, des d'aquesta institució, a la col·laboració fluida, que n'estic segur, com deia, que continuarà, i tant de bo ens puguem retrobar aquí l'any vinent en la 20a edició, sigui en el format i en el lloc que sigui. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Gamisans. Pren la paraula l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral. Bé, molt bon dia a tots i a totes. A mi em toca començar corresponent als agraïments amb agraïments.
Efectivament, 19 edicions és molt temps, és molta feina, són moltes cares, són moltes persones, moltes iniciatives. També, si fem el tall transversal aquests 19 anys, podríem escriure la història i l'evolució dels mitjans de comunicació audiovisual, que és extraordinària. Des d'aquell principi, fa 19 anys en el que ens vam trobar una sèrie de televisions locals per intercanviar-nos vídeos de programes a una edició com la que vivim aquest any, que és d'una pluralitat extraordinària. Ens explica un sector en permanent evolució i que és impossible endevinar quin és el seu futur immediat. Però, en tot cas, deia, jo haig de començar per agraïments. Efectivament, l'exercici que ens interessa més del MAC és l'exercici de la suma. L'exercici en el que, des del món local, amb el suport sempre de la Diputació, es busca les aliances per explicar-nos, per compartir. El més interessant del mercat, del MAC, és la taula, és el lloc de trobada, el lloc per compartir històries i, per tant, nosaltres, afortunadament, sempre hem trobat en tots els governs amb els que hem compartit aquests 19 anys històries, aliances. Aliances fermes, aliances que ens han permès millorar el MAC, que no només ens han ajudat econòmicament, que també hi s'agraeix, sinó que sobretot han fet aportacions sobre el seu contingut, sobre el que necessitava el sector. I per tant, la feina nostra, la feina bàsicament de Josep Maria Codina, en el seu moment de la Mercè Camins abans, ha estat el de buscar aquest espai en què la suma ens obrís perspectives noves. I estem contents que sigui l'últim acte de l'amic Camisans en funcions. Tenim un govern una altra vegada, això és essencial, iniciem un nou camí i aquest camí hauria de tenir aquest paradigma que expressa el MAC, aquesta voluntat de compartir històries com un element fonamental per construir aquest futur que volem. També en el capítol d'agraïments, parlar del Molons, que ha estat important en aquesta casa. El MAC ha tingut el Molons d'aliat i d'inspirador en els últims 5 anys, perfectament, i amb aportacions que estan incorporades també en els debats i en les reflexions que ha viscut el MAC. També voldria agrair la feina del Jordi del Río, que en aquests darrers anys ha fet també aportacions molt valuoses. Una part important del que veurem avui ha sorgit també de la seva iniciativa i de la seva empenta. Per tant, suposo que en la reestructuració que ens parlava l'amic Camisans, el del Río també canviarà d'ubicació. Per tant, jo voldria aprofitar aquesta sessió per agrair-li la seva feina. No està present aquí, però en tot cas també li demano que li facis arribar si no ve avui aquí. En tot cas, també assenyalar com a actiu important la presència del CAC, que porta uns quants anys repetint-se, que em sembla que conjuntament amb la presència del clúster audiovisual, que està consolidada ja enguany en el MAC, ens expressa la pluralitat i la vocació de servei d'un sector que suma bé tot el que és la iniciativa pública i la iniciativa privada. El MAC també vol recollir aquesta història, va partir només parlant d'aspectes vinculats a la comunicació local i avui té ja aquesta visió molt més magmàtica, molt més ampla, que recull a tothom. L'encàrrec que vam fer a principi d'aquest mandat al Josep Maria Codina és sortint d'una situació molt complicada, com va ser l'anterior mandat, en el que viatjàvem tots a les palpentes amb una crisi que estava d'alguna manera portant el sector en unes situacions molt complexes. Se li demanava en el Josep Maria Codina abandonar l'expressió crisi i posar-nos en situació de buscar sortides. I el MAC també havia de ser aquest espai en el que posessin sobre la taula els interrogants molt potents, molt forts que té el sector i apuntéssim aquesta taula com un espai per dissenyar solucions. Jo diria que hem aconseguit organitzar conjuntament, les institucions que estem aquí, el MAC més plural de la història. Més plural per la varietat de plataformes que es troben aquí, que no són res més que les plataformes que jo descobreixo, jo no soc professional del sector, que descobreixo la meva família quan veig com utilitza els mitjans de comunicació la meva mare, com ho fan els meus fills i com ho fa els meus nets, que és absolutament diferent i absolutament vinclat a les possibilitats i a les potencialitats que cada un hi troba i de les seves aptituds. Per tant, aquesta capacitat de trobar nous aspectes en el que
la comunicació audiovisual entra a les cases, que vivim els usuaris, diguem-li, normals, que no són professionals, també ha de tenir aquest espai de reflexió que el trobem. Plural pels continguts, plural per les persones que ens visitaran, plural també des del punt de vista nacional, ho apuntava el Francesc, anem molt més enllà de Catalunya i analitzem experiències internacionals, tornarem a sentir diferents idiomes en el MAC, que ens fa molta il·lusió. Plural també per aquesta convivència imprescindible entre el sector públic i el sector privat, que abans el Lopaker ens comentava. Aquí es viurà i es comentarà. I el paper del clúster audiovisual ens sembla, des del punt de vista, remarcable. Alhora, sempre tenim la mirada posada d'una manera molt específica en allò que en diem el baix cost. Molt important per un sector que ha viscut moments complexes i que necessita analitzar, buscar segments del mercat també amb unes possibilitats molt més limitades que els grans aparells audiovisuals que hi ha en el país. Hem de pensar, i des del món local ho fem molt especialment, amb el baix cost, amb les petites empreses, amb la capacitat d'aquestes empreses de posar a l'abast de la gent elements molt novedosos amb uns preus molt assequibles per tothom. Per tant, el baix cost, la producció de proximitat i la seva relació amb l'entorn global, que apuntava abans el Pena, i alhora aquest anàlisi permanent dels reptes que vivim i el disseny de noves alternatives. Ho fem en un indret, Roc Umbert, que porta ja gairebé 15 anys rebent aquest esdeveniment, que va creixent. L'any passat us ensenyàvem les obres que estàvem fent del nou viver d'empreses audiovisual, avui en marxa, pràcticament ple, d'empreses amb gent molt jove, que està obrint noves perspectives i que també viu amb esperança les reflexions que farem aquí. Us convidem també, per tant, a passejar per Roc Umbert per veure com cada any dona un pas més amb la creació d'un espai audiovisual, de producció audiovisual, amb un contingut molt específic i amb aquest format de petita empresa molt flexible i molt adaptable a les noves circumstàncies. Dir-vos que no esperem acabar la 19a edició, que ja comencem a pensar en la 20a. I ja voldríem demanar-vos que us guardeu la segona setmana de juny del 2009. Aquest any passaran moltes coses, no les escriurem, algunes no les sabem, tot va molt de pressa. En tot cas, ja us demanem que us guardeu aquesta segona setmana de juny de l'any que ve per fer la 20a edició del MAC, que voldrem que sigui el paradigma de tot el que hem estat construint. Suma, proximitat, innovació, capacitat d'atendre els nous reptes i capacitat de fer-nos bé les preguntes al futur. I en tot cas us demano que, a més de viure intensament al MAC, si teniu un moment, us passegeu per la ciutat, que està fantàstica, la pluja ens ha anat bé, però sobretot per un tema que encara no podeu captar la gent del món audiovisual. Estem a la setmana en què els tilers floreixen. Passejar per la ciutat, especialment per als indrets que tenen una munió de tilers important, val la pena. Si us passegeu per la Porxada, podeu gaudir de tot l'àmbit audiovisual de la Porxada, però també podeu gaudir de quelcom que encara no podeu recollir, que potser algun dia recollireu, que són els olors. Els tilers ens acompanyen, la primavera floreix i el sector mira el futur amb optimisme, amb esperança i sobretot convençut que els nous temps i els nous governs ens poden acompanyar a obrir aquestes perspectives de futur en positiu. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mayoral, amb aquesta invitació a ensumar, a olorar l'olor dels tilers de Granollers. Gràcies per acompanyar-nos aquí, que tingueu un bon MAC aquests 2 dies. Gràcies.